havia és bastanta falta d'estructura perquè no estàvem integrats totalment. El club ens facilitava el poder estar amb el nom, amb les samarretes, fins i tot les samarretes, però tot el més, tota la logística, equipacions de passeig, lloguer dels camps, pagament de totes les despeses, tot això es feia a nivells de pares. I mica en mica vam anar entrant primer un equip, després un altre, i tot tenia una mica de procés i dificultat. El fútbol femenino está estructurado con 8 equipos femeninos. El A y el B son equipos diferentes, ¿no? Porque son equipos que realmente ya sí que pelean uno por intentar ser mejor y el otro por intentar sacar jugadoras para el primer equipo, ¿no? Tenemos la suerte de poder elegir a las mejores jugadoras que vienen aquí a entrenar y a participar con nosotros. Tenemos 3 equipos infantiles, un equipo pre-benjamín y luego tenemos 2 cadetes. Entonces, bueno, tenemos 8 equipos, hay más de 100 jugadoras y la verdad que el fútbol base femenino pues se parece bastante al masculino, ya que se está trabajando bastante bien para que estas jugadoras el día de mañana puedan seguir disfrutando, jugando a fútbol y sobre todo en el B y en el primer equipo. Amb el femení B el nostre primer objectiu és preparar les jugadores perquè saltin a la màxima categoria, Superliga. És a dir, independentment que hem de ser un mínim de competitives i poder arribar a acabar la temporada entre les 4 o 5 primeres, el que és més important per nosaltres és que el primer equip acabi la temporada amb 4 o 5 jugadores del B a la seva disposició i preparades per competir al màxim nivell. I estem treballant tota la temporada perquè això succeeix i últimament, els últims anys ho hem aconseguit. Bueno, la meva feina bàsicament és que les noies que tenim pugin al nacional. Tècnicament les noies que tenim són molt bones perquè hem fet una captació abans i tot el que ve ja té un nivell de base molt bo, però sí que és cert que tàcticament estan molt mal treballades. Jo imagino que perquè realment els entrenadors que són bons sempre els trobem els masculins. Llavors el femení en aquest sentit tàcticament estan molt mal treballades. Llavors sí que ens veiem una mica en aquesta situació. És a dir, les jugadores que a mi m'arriben de categories inferiors veuen el canvi bastant en sobretot aspectes físics, de ritme i d'experiència en situacions de joc. Y cuando saltan a Superliga les pasa el mateix. Bueno, la captación se hace entre todos nosotros, ¿no? La verdad que tengo entrenadores que son muy trabajadores y ellos son los que cuando juegan contra otros equipos pues tenemos unas hojas de información, ellos van apuntando ahí las jugadoras que van destacando y cuando llega el mes de abril, mayo nos sentamos todos y a partir de ahí intentamos probar a todas las jugadoras que ellas tienen ya vistas y de ahí sacamos lo que es las jugadoras para los demás equipos. Sobre todo cuando son niñas pequeñitas como infantiles y alevines, pues intentamos que estudien, intentamos hacerle un seguimiento de las notas y si alguna por lo que sea no va bien, pues intentamos motivarla un poquito con el fútbol y le damos a entender que el día de mañana ellas no se van a ganar la vida con el fútbol. S'ha d'entendre molt bé, jo crec que la dinàmica del club, entendre que aquí no prioritzem resultats, encara que hem de ser competitius dintre d'uns límits, sinó que el que hem de prioritzar és que la jugadora aprengui, millori i tingui la progressió en uns anys per arribar a debutar a Superliga o estar molt a prop. I crec que els entrenadors ara tenim tots la mateixa mentalitat, és a dir, hem perdut la dinàmica una miqueta d'alguns entrenadors de les jugadores meva, les jugadores del club, i quan més amunt estigui millor, i has de poder compensar el teu equip amb jugadores o del teu propi o de categories inferiors. I si hi ha tantes jugadores al primer equip que venien de categories inferiors i que porten més anys al club, és que s'estan fent bé les coses.